tarda, honorable conseller, senyores i senyors, membres del Consell Permanent de l'Institut d'Estudis Catalans, senyor Jordi Mir, senyora Adelaida Martínez, vídua d'en Joan Solà, filla d'en Joan Solà, col·laboradors de les obres completes amb Pompeu Fabra i treballadors de la casa de l'Institut, senyores i senyors, avui és un dia solemne, ha culminat l'obra, la publicació de les obres completes de mestre Fabra, i és per aquesta raó que ens hem trobat aquí i que estem celebrant amb joia aquest moment de plenitud de l'Institut. Calia tenir-les i tindré més endavant l'ocasió de breument parlar-vos de, en nom de l'Institut, del que ha significat aquesta obra i l'agraïment que sentim per compiladors, en Joan Solà, en Jordi Mir, tota la gent de la casa que ja ha treballat. Només avui obriré aquest acte amb aquests mots i donaré la paraula per parlar-vos més endavant, com us he anunciat, de l'obra que publiquem avui. I agraïm molt al senyor conseller de Cultura, al nostre govern, que sigui aquí, que ens faci costat, que s'identifiqui amb l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats en aquest dia joiós i tan important. Donaria la paraula primer al senyor Josep Morgades, que és el curador del volum 9è que ha sortit, que és finalment al carrer, de les obres completes a Pompeu Fabra, que ens presentarà el volum. Endavant. Hola, bon vespre a tothom, senyor president de l'Institut, president de la secció filològica, senyor conseller, senyor director de les obres completes d'en Pompeu Fabra. Bé, avui doncs, certament assistim a la culminació d'aquest magne projecte, si més no pel que fa a la publicació de les obres de Fabra. Aquest volum que presentem avui és juntament amb el volum immediatament anterior, allà on s'hi va recollir l'epistolografia de Fabra, les cartes a cura de Jordi Manent, és un volum, com l'anterior, repeteixo, del tot dinàmic, del tot viu, del tot canviant. Perquè certament doncs, Fabra no escriurà cap més gramàtica, cap més conversa filològica, cap més diccionari. Cal ja doncs, renunciar a la possibilitat, molt possiblement, de trobar la Catalan Grammar, que es va perdre en els tràngols de l'exili. Però, en canvi, els materials que hi ha plegats en aquests dos darrers volums, el 8 i el 9 d'aquesta magna empresa, doncs, són volums prometedors, canviants, dinàmics, perquè encara poden sortir noves cartes de Fabra, poden sortir encara nous textos de Fabra, cosa aleshores esperançadora en el sentit que serà possible, posem per cas, que allò que clou aquest novè i darrer volum de l'obra de Fabra, que és la bibliografia sobre Fabra, no de Fabra, la bibliografia de Fabra és el conjunt de tots els nou volums, sinó la bibliografia sobre Fabra a cura d'Anna, Pineda i Cirera, doncs pugui encara veure's eixamplada. Semblantment també en la mesura en què hi haurà a partir d'aquesta aportació tot de nous estudis, de nova recerca sobre Fabra, augmentarà la bibliografia sobre Fabra i també augmentarà els coneixements que tindrem sobre la cronologia general, també recollida abans, immediatament abans d'aquesta bibliografia sobre Fabra, cronologia general que ha anat a cura dels senyors Albert Gené i Jordi Mir. El corpus substancial, però, d'aquest volum 9è i darrer de Fabra són textos i materials, materials en el sentit alemany del terme, materialien, del tot heterogenis, del tot diversos. La primera dificultat llavors va ser com ordenar-los. Per ordenar-los doncs es va adoptar el següent criteri. Pierre Vilar, a les seves memòries, Pensar històricament, diu que en la vida de tota persona hi ha tres grans vessants possibles, tres P's. La vida professional, la vida pública i la vida personal. D'acord amb aquesta divisió tripartida és que es va procedir doncs, a ordenar en tres grans apartats aquests materials tan diversos. Primer apartat,
textos d'interès lingüístic i professional, és a dir, vida professional de Fabra. Aquí hi han anat a parar des dels textos de l'Avens fins als textos que són més coneguts perquè alguns d'ells van aparèixer el 1932 formant part del volumet sobre el català literari. I en l'endemig també s'hi apleguen tot d'altres textos, alguns desconeguts, els textos que Fabra signa amb pseudònim, els textos que doncs apareixen reportats, etc, etc. En definitiva, tot aquest primer apartat són textos referents a la cultura de la llengua, és a dir, doncs, tot allò que doncs, Fabra, al mateix temps que anava codificant com a gramàtic, com a lexicògraf la llengua, havia de raonar per explicar com es duia a terme aquest procés de codificació del català modern. El segon gran apartat, vida pública, aplega els textos de Fabra que tenen a veure amb el seu compromís, amb la seva projecció pública. I per tant, doncs, hi surten textos de Fabra que tenen a veure amb la seva presència aquí, a l'Institut d'Estudis Catalans, com a president de la secció filològica, textos que tenen a veure amb el Fabra com a president de Palestra, l'entitat juvenil Palestra, i en tercer lloc, textos que tenen a veure amb el Fabra, que són de Fabra, sobre la seva tasca en tant que president del patronat de la Universitat Autònoma de Catalunya. I encara en el tercer i darrer gran apartat, vida personal, professional, pública, personal, en el tercer gran apartat s'hi apleguen textos, potser els més heteròclits de tots, en els quals hi trobem doncs, semblances d'altri, obra de Fabra, una autosemblança d'ell mateix, i trobem també entrevistes, algunes d'elles molt interessants i desconegudíssimes, com ara, per exemple, una entrevista que li va fer la periodista Irene Polo com a president del patronat de la Universitat Autònoma de Catalunya, declaracions, paraules, comentaris, això sí, sempre centrant-nos bàsicament en la dimensió del Fabra professional, del Fabra lingüista, i no donant-hi cabuda a tantes anècdotes com corren sobre el personatge i que són del tot rellevants com tantes anècdotes corren sobre tants altres personatges que no són això, gens significatives. Aleshores, dins d'aquests tres grans apartats, la divisió que s'ha fet a l'hora també de continuar subordenant-hi tots aquests materials ha estat en funció del grau d'implicació de l'autor en aquests textos. Cosa vol dir que s'han aplegat segons fossin textos autògrafs, escrits de pròpia mà de Fabra, no n'hi ha gaires, textos ideògrafs, cosa que vol dir textos escrits per Fabra i després possiblement revisats per ell en les proves d'impremta, etc. Després textos atribuïbles, plausiblement atribuïbles. Després textos amb pseudònim, és a dir, textos que ell signa amb el seu pseudònim d'Esteve Arnau. Textos anònims, però en els quals tanmateix ell participa d'una manera decisiva. I en darrer lloc, textos reportats, és a dir, textos no escrits de pròpia mà de Fabra, textos que ell no pot revisar, però que la majoria són fruit del fet que l'home, que no va parar de fer activisme conferenciant al llarg de la seva vida, doncs aleshores es trobava amb el fet que hi havia periodistes intel·ligents que feien un report en tot de publicacions vàries i disperses d'allò que ell havia explicat en aquella conferència. És de les aportacions més substancials al coneixement d'un Fabra que certament no és ideògraf, són textos reportats però que contribueixen a perfilar del tot la trajectòria professional del personatge. I al començament del tot d'aquest darrer volum, d'aquest nou volum, doncs hi ha una introducció general a cura conjuntament de Francesc Vallverdú, pioner en els estudis de sociolingüística aplicada a la llengua catalana, i conjuntament amb Francesc Vallverdú de Georg Kremnitz, que per la seva trajectòria professional fa bona un cop més la valuosa aportació des de sempre de la romanística germànica al coneixement científic del català. Aleshores, àmplia cadena de transmissió intel·lectual, tot de factors diversos, múltiples i varis, també institucionals, polítics, històrics, han fet possible aquesta esplèndida aportació. Ara, jo remarcaria de tots aquests agents, evidentment, aquells que tenen a veure, repeteixo, amb una àmplia cadena de transmissió. En aquest sentit, a veure, en primeríssim lloc, la figura tan admirada, tan enyorada i de qui tant hem après, de Joan Solà. Al començament, doncs, de tot això, Joan Solà,
també el Jordi Mir, però el Jordi Mir el tenim aquí entre nosaltres i per molts anys. Després, sempre, ampli cadena de transmissió intel·lectual, el nom de Maria Toldrà, que és una del tot competent professional de la filologia, que és qui va tenir cura d'una feina tan àrdua com és la d'anotar les fonts medievals de les converses filològiques de Fabra. I després, encara, en darrer lloc, però no pas els últims, tres joves que són esperança de continuïtat, que són la millor mostra que hi ha relleu generacional, que són Jordi Pujol Pradell, Meritxell Talavera Montaner i Núria León Mercader. A tots ells, moltes gràcies. Començo a acabar. Al començament d'aquesta història es va parlar que si doncs, no hauríem de dir edició nacional d'això que veieu aquí. Bé, la veritat, la nació no es predica, la nació es practica. Fent tot això hem practicat nació. Si li haguéssim de trobar un adjectiu a aquesta esplèndida col·lecció de volums, adjectiu que no fos el de nacional, perquè repeteixo, la nació no es predica sinó que es practica, potser no hauríem de dir edició deguda. Edició deguda. Sí, ja posats a buscar-li un adjectiu. Edició deguda de la societat catalana a través dels filòlegs d'ara a la salvífica codificació de la seva llengua duta a terme per Fabra. Fabra és la llengua i la llengua ho és tot. Ara aquí potser algú objectarà. Bé, bé, aquest és un plantejament entre reduccionista i maximalista. Què vol dir que la llengua ho és tot? Que la cosa no és clara? I si ens ho plantegem a senso contrari? Si la llengua no ho és tot, per què aquesta llengua avui, ara i sempre no para de ser atacada, envilida, esquarterada? Doncs, aleshores, en contra de la barbària genocida, heus aquí la resposta de la filologia catalana contra la barbària genocida dels nostres dies d'ara i de sempre, aquesta col·lecció. Deixeu-me acabar amb els versos de Riba. Homes que vau mesurar i acomplir accions més que humanes per mereixer l'orgull d'ésser i de dir-vos humans. Jo em reconec entre els fills de les vostres sembres il·lustres. Sé que no foren fets per a un destí bestial. Gràcies a tots plegats per ajudar-nos a no caure víctimes d'un destí bestial. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Josep Morgades, per els vostres mots i emocionants, i sabeu que compartim els vostres sentiments plenament. Em plau donar la paraula al senyor Isidor Marí, president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Gràcies, senyor president, honorable senyor conseller, senyor Jordi Mir, familiars de Joan Solà, col·laboradors d'aquesta magna empresa, senyores i senyors, amb aquest volum nou de les obres completes de Pompeu Fabra, com ja s'ha repetit diverses vegades, arribem a la culminació d'un projecte d'indubtable transcendència i que és fruit d'una amplíssima col·laboració. El pròxim volum 10, que tancarà la sèrie, tindrà, pel que ha explicat Jordi Mir, un caràcter instrumental, no es preveu que contingui nous textos fabrians. És l'hora, per tant, d'agrair els esforços aplegats al llarg de tot aquest procés, concebut l'any 2000 per Jordi Mir, dissenyat en detall per ell i Joan Solà el febrer de 2002, he recuperat aquí el document en què signen ells dos aquesta proposta, el febrer de 2002, 28 de febrer de 2002, que va ser assumit per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans el mes de maig i que es va formalitzar en acord també amb el govern en aquell temps de les Illes Balears el desembre del mateix any. Cal recordar
l'acollida favorable que rebé en el moment inicial el projecte de part del director general de Política Lingüística, el senyor Lluís Jou, i de la presidència de l'Institut d'Estudis Catalans, aleshores a càrrec del doctor Manuel Castellet, sense oblidar el suport constant que ha tingut l'obra al llarg de la seva elaboració de part de la secció filològica durant la presidència dels meus predecessors Joan Argenter i especialment Joan Martí, que l'exercí des del 2002 al 2010. L'edició que ara culmina, transcorreguda, com veieu, una dècada des d'aquell projecte preliminar, s'iniciava l'any 2005 amb l'aparició del primer d'aquests volums. L'agraïment principal ha de ser, naturalment, per l'entusiasme contagiós, la perseverant tenacitat i la feina minuciosa dels dos directors de l'edició, Joan Solà i Jordi Mir. Ells dos han ideat, dissenyat, organitzat i dut a bon port el treball ingent que ara culmina, comptant, això sí, amb un esplet de col·laboradors, tots ells especialistes a l'hora idonis i lliurats generosament a la tasca que els ha estat assignada. La desaparició malaurada i prematura de Joan Solà l'octubre de 2010 no impedeix que la seva empremta sigui clarament present en la totalitat de l'obra. I és ben just, doncs, que el seu nom figuri en els volums que no ha pogut veure editats, però que va concebre i dirigir juntament amb Jordi Mir. El nostre reconeixement més viu i sentit, doncs, als directors i als col·laboradors d'aquesta magna edició. L'actitud s'ha de fer extensiva també, com és lògic, al suport institucional que ha fet possible aquesta obra, en la qual l'Institut d'Estudis Catalans ha comptat amb els ajuts, ja ho hem dit, de la Generalitat de Catalunya, sobretot en algun moment del govern de les Illes Balears i també de la Caixa. Així mateix, per la importància de l'esforç que comporta una publicació d'aquesta magnitud, ens cal expressar un agraïment especial a les editorials que han intervingut, Enciclopèdia Catalana i el grup 62, responsables materials de l'edició, sota el segell de Proa, amb la contribució altament significativa de 3 i 4 i l'editorial Moll. Des de la perspectiva actual, és lògic que girem la vista enrere i ens fem càrrec del camí recorregut fins ací, amb les dificultats que ha comportat, però també ens cal mirar endavant amb una clara consciència del que representa avui per al nostre futur col·lectiu disposar del llegat sencer de Pompeu Fabra aplegat en aquesta edició. És realment colpidor rellegir ara els mots amb què el doctor Josep Laporta, aleshores president de l'Institut d'Estudis Catalans, encapçalava l'any 2005 el primer volum, no sols perquè es tracta del darrer escrit seu abans de morir sobtadament el 15 de febrer, sinó perquè les aspiracions que hi reflectia, sota el títol agafat d'un poema d'Espriu en encesa espera, semblen rarament premonitoris. Aquells mots que dedicava a Pompeu Fabra Salvador Espriu agafen un sentit especial avui, el 2013, quan també es commemora el centenari del poeta d'Espriu i el de la promulgació de les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. El text del doctor Laporta subratllava aleshores, realment és impressionant, la imminència dels centenaris del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, el 1906, de la fundació de l'Institut d'Estudis Catalans, el 1907, la creació de la secció filològica, el 1911, que s'han esdevingut i celebrat mentre apareixien els volums d'aquestes obres completes, però al mateix temps destacava el significat d'aquestes paraules de l'encesa espera a què es referia el títol. Perquè ell al·ludia expressament, 2005, a la percepció que la nostra societat es trobava
enmig d'un canvi global de conseqüències difícils de preveure, en les quals es podia produir un gran salt qualitatiu, en què el risc era màxim, però també era evident que es podia aspirar a la màxima plenitud nacional. L'esperança de collites prometedores amb què es tancava el seu text ressona avui, com deia, com una estranya premonició. És cert que, mentre apareixien els volums d'aquestes obres completes, la nostra societat ha experimentat transformacions profundes i ha concebut nous horitzons de plenitud. Les dinàmiques socials no s'aturen, ni en els temps més recents, ni, com ens recordava el doctor Badia i Margarit, també en la introducció d'aquell primer volum, mentre Pompeu Fabra estava elaborant amb diligència sistemàtica la seva obra, conscient ell també de la transcendència que havia de tenir. Realment, l'obra del nostre gran codificador és encara més admirable per les condicions en què l'hagué de fer. Enmig de batalls històrics trasbalsadors per a la llengua i per al país, mantenint inalterable la voluntat tenaç de contribuir a la plenitud i de superar els pitjors obstacles, com va ser la terrible ensulciada de la guerra. Tots nosaltres hem reconegut en moltes ocasions que si no s'hagués completat i hagués estat generalment assumida durant els anys 30 del segle passat l'obra normativa de Fabra i de l'Institut, la desfeta de la persecució franquista hauria pogut ser letal. El context de la postguerra, com deia el doctor Badia en aquell text, era un cúmul de dificultats. Un primer gran canvi demogràfic, la manca de confiança en la llengua catalana de bona part de la societat i, sobretot, la dura proscripció que va imposar la dictadura no deixaven gaire marge a l'optimisme. Però Fabra ens havia deixat un llegat sòlid. Segons el doctor Badia, 5 anelles decisives per a la recuperació de la llengua i del país. La unitat normativa, un model de llengua inclusiu i respectuós amb la variació interna, una llengua en expansió constant, la capacitat màxima de precisió i, en definitiva, l'aptitud universal del català. Sobre aquesta base va ser possible mantenir el lema fabrià: cal no abandonar mai ni la tasca ni l'esperança. Al llarg d'aquests darrers anys hem comprovat que els adversaris de la plena recuperació de la llengua catalana, en parlava ara mateix en Josep Murgades, són encara poderosos i insidiosament actius. I ho recordàvem també en l'acte que tingué lloc el mes d'octubre passat amb motiu del centenari de la gramàtica de la llengua catalana de Fabra. És revelador, dèiem, que algunes de les frases del pròleg d'aquella gramàtica de Fabra es puguin aplicar amb la mateixa literalitat i amb molta més cruesa al context actual des del primer paràgraf, que deia: no existe actualmente ninguna gramática catalana para uso de los castellanos, y en la realidad apenas hace falta, pues contados serán los españoles de lengua castellana que sientan deseos de conocer un idioma que es hablado por más de 3,5 millones de españoles, aleshores, y cuenta con autores como Llull y Ausiàs March entre los antiguos y como Maragall y Verdaguer entre los modernos. Es más, no solo son poquísimos los que fuera de Cataluña y demás regiones de lengua catalana conocen y leen este segundo idioma hispánico, sino que en general no se tiene la menor idea de su categoría dentro de la familia de los lenguajes románicos y se sabe bien poco acerca de su extensión geográfica, literatura e importancia política en la Edad Media. Suele considerársele, en efecto, como uno de tantos dialectos hablados en distintas regiones de España. Fins aquí les paraules de Fabra. Justament quan el marc polític, formalment democràtic, més hauria d'afavorir la plena recuperació de la llengua catalana, més contundents ressonen les paraules de l'enyorat Joan Solà en el seu discurs al Parlament de Catalunya el dia 1 de juliol del 2009. Aquest poble no pot ni vol suportar ni un minut més de sentir-se subordinat o escarnit per cap altre.
les persones que el formem, no podem ni volem sentir-nos ni un minut més inferiors a cap altra persona. La llengua pròpia del país i de moltíssimes d'aquestes persones, una llengua antiga i potent que ha traduït tota la millor literatura mundial i ha contribuït notablement a engrandir aquesta literatura, no pot ni vol sentir-se ni un minut més una llengua degradada, subordinada políticament, incansablement i de mil maneres atacada pels poders mediàtics, visceralment rebutjada pels altres pobles d'Espanya. Aquesta llengua, acabava Joan Solà, no pot ni vol sentir-se ni un minut més inferior a cap altra. Acabo jo ara ja també. En efecte, és urgent i imprescindible que arribem a la igualtat inequívoca i completa en termes lingüístics, culturals i nacionals. I, com he dit altres vegades, si els poders estatals o europeus continuen indicant-nos reiteradament, de fet, malgrat les velles paraules oportunistes, que no hi ha més camí fins a la igualtat que construir un estat sobirà, valdrà molt més que concentrem en aquesta obra els esforços que tan inútilment hem esmerçat segles i segles, esperant de rebre un tracte igualitari en un marc polític que no ha estat mai disposat a respectar-lo. No minven les dificultats objectives derivades dels canvis demogràfics recents, de les crisis econòmiques, de l'ofegament fiscal, de les desigualtats que genera una globalització al servei dels mercats i no dels ciutadans i les cultures? És cert. Però la nostra llengua també creix en nombre de parlants. Incorpora gradualment persones que tenien una llengua inicial diferent de la nostra. Creix contínuament en capacitats expressives i creacions valuoses internacionalment reconegudes, igual que les aspiracions igualitàries de la nostra societat també han crescut i s'han refermat. Ara sabem que la plenitud lingüística, cultural i nacional són el nostre abast. La nostra llengua es veu amenaçada i viu situacions extremament crítiques en alguns dels territoris en què es parla secularment. Però fins i tot en aquests llocs, on les dificultats són extremes, persevera la voluntat de superació més activa i persistent si cal. L'ambició de Pompeu Fabra i de la seva generació és, doncs, ben viva entre la nostra societat i la consecució de la plena igualtat és irrenunciable i abastable si seguim el seu exemple. En encès espera, no abandonarem mai ni la tasca ni l'esperança. Moltes gràcies, senyor president de la secció filològica. Em plau donar la paraula al senyor Jordi Mir, que és coautor de les obres completes de Pompeu Fabra. Davant. Senyor conseller, senyor president, amics tots, bona tarda. He de confessar, abans de dir res, la immensa il·lusió que em fa arribar a aquest moment en què es veu realitzat un somni que d'antuvi va poder semblar impossible. M'explicaré. El fet és que, constatant la situació anòmala de tants aspectes del nostre país, entre els quals el tracte que es donava i es continua donant a la nostra llengua, cap al tombant de segle vaig tenir la sensació que una irregularitat flagrant era que no es pogués disposar amb facilitat de les obres de Pompeu Fabra. En realitat, estaven del tot exaurides les obres que havien estat objecte en el temps de diverses edicions i eren pràcticament introbables, ni en llibreteries de vell, les que havien aparegut feia a l'entorn de 100 anys i no havien estat reeditades. Això portava a una conclusió ben lògica.
No tenir a l'abast una eina cabdal com aquesta per a l'estudi i el coneixement de la llengua era impensable en qualsevol cultura normalitzada. Vam coincidir en aquest raonament, la veritat és que no ens va costar gaire, amb l'amic Joan Solà, i ens vam fer el propòsit immediat de mirar de posar-hi remei. L'empresa, tal com la concebíem, no era fàcil i les temptatives universitàries i editorials anteriors no reeixides de què teníem notícia no invitaven a engrescar-se gaire. Però calia intentar-ho i s'ha de dir que els primers passos que vam fer ja van ser encoratjadors. A la magnífica acollida i les facilitats mostrades per la secció filològica posseïdora dels drets d'edició, s'hi va unir la bona disposició de la Direcció General de Política Lingüística, en la persona del seu director Lluís Jou, decisiu al moment problemàtic de l'arrencada en una acció que va fer possible poder comprometre des del primer moment els especialistes que havien de fer l'estudi de cada una de les obres. El procés havia de ser per força costerut, però el cas és que quedava irremissiblement engegat. L'elecció definitiva del model d'edició, la selecció de l'editorial i el finançament mateix van ser qüestions que es van anar resolent pas a pas. Amb la solvència i la fermesa dels col·laboradors i l'acció favorable de les institucions i les editorials que s'hi havien compromès, el mes d'abril de 2005, com ja ha quedat dit, vam tenir el goig de tenir a les mans el primer volum. Quedava molta feina per fer, però tot feia creure que representava un pas decisiu i irreversible. Amb el Joan ho vam celebrar molt especialment perquè creiem que havent arribat allí i amb Fabra com a garant, allò ja no s'aturaria. Menats per l'entusiasme, vam coincidir a exclamar: ens en sortirem. L'acord de reproduir en facsímil les obres primordials amb la intenció de posar a l'abast els textos originals amb la màxima fidelitat i en la tipografia de l'època va fer en alguns aspectes més còmode l'elaboració dels primers volums, però la dificultat a l'hora de plegar escrits que no havien estat editats mai conjuntament, com les converses filològiques, l'epistolari i els textos i materials referents a aquest darrer nou volum, va fer que la preparació dels volums corresponents fos molt complexa i entretinguda. La recerca de textos que es poguessin afegir als ja publicats en alguna ocasió ha estat engrescadora. Val a dir que sempre apassionant, però no sempre satisfactòria. Per no entrar a fons en la casuística, valgui com a exemple positiu el fet d'haver pogut publicar per primera vegada, al marge de textos solters força amagats, els exercicis del curs de llengua catalana per correspondència, en l'elaboració del qual el va sorprendre la mort i, en sentit oposat, la impossibilitat de localitzar l'original perseguit però no trobat de la Catalan Grammar, que ell mateix va donar com a enllestit els darrers anys d'exili, així com altres materials dels quals es té poc o molt notícia i que no s'han volgut fer trobadissos. Tot i haver-hi dedicat molta devoció, no podem, doncs, considerar que l'obra sigui definitiva, però sí que ens agradaria que pugui ser considerada com una base fins ara no assolida per a l'estudi i el coneixement de la personalitat científica, acadèmica i cívica de l'home que més ha fet per a perpetuar i ennoblir la nostra llengua. Que aquesta circumstància es doni just l'any del centenari de les normes ortogràfiques, en la concreció de les quals ell va ser determinant, és altament significatiu i segur que el complauria profundament. El fet que pertorba i entristeix aquesta aventura il·lusionant és, però, que compartida intensament amb el Joan des de la gènesi i en la part principal de l'obra, no ha pogut ser així en la darrera etapa. Jo us puc dir, amb ell a la memòria, que espiritualment hi ha estat, hi és i hi serà sempre. Ara,
ara, avui, quan ja ve de gust de mirar enrere, cal dir que poder disposar amb facilitat de la part més important dels textos que havien de formar part d'aquestes obres completes va ser un factor primordial que des del primer moment ens va encoratjar el Joan i a mi a emprendre el projecte amb més convenciment que ens en podríem sortir. I en aquest punt, perdoneu que no pugui deixar de fer una referència que avui i aquí m'afecta personalment. La meva vocació per la llengua va anar aparellada des del principi a la descoberta, en els tenebrosos anys 50, del nom de Pompeu Fabra i a l'evidència que aquell bé de què disposàvem en forma d'una llengua culta, pulcra i apta per a totes les necessitats d'expressió, el devíem a l'home que durant la turbulenta i sovint atziaga per a nosaltres primera meitat de segle havia dedicat la vida perquè allò fos possible. La consciència d'aquesta realitat, paral·lela a l'aprofundiment en el coneixement de la seva obra i la seva figura, em va portar al propòsit ja llavors d'aplegar al màxim les seves obres i tot el que hi fes referència. Aquesta voluntat va sorgir, doncs, ja fa més d'una cinquantena d'anys, sempre acompanyada de l'afany d'anar al límit en la recopilació de l'obra com a lingüista i a la vegada acostar-me a la figura humana i patriòtica. Calia abastar les obres en les diverses edicions, però també tot el seu amplíssim ventall d'articles, de vegades mig ocults en revistes difícils d'obtenir, les biografies de què ha estat objecte, que ben significativament superen la 25a, i el gran nombre d'estudis i referències relatius a la seva obra. El període més prolífic en aquesta percaça va ser, sens dubte, l'any 1968, que es va commemorar el centenari de la naixença. Gràcies a haver format part del secretariat Fabra, que va promoure tants i tants actes, vaig tenir accés a moltes publicacions que contenien cròniques diverses sobre la persona i ressenyes d'actes de tot ordre dels que van tenir lloc arreu dels països catalans. El conjunt, que es pot considerar força complet pel que fa a les edicions de l'obra lingüística, no pot ser inevitablement exhaustiu en els altres camps, tot i que aspira a reunir elements per una visió calidoscòpica de la figura. Aquesta dedicació personal continuada i la magnanimitat de companys coneixedors de la meva dèria que m'hi han ajudat van fer que aquest arreplec arribés a tenir un gruix que, al moment d'encarar l'edició que ens proposàvem, ens permetés partir de la base que teníem a l'abast de la mà el conjunt principal de les obres, un avantatge indiscutible del qual vam veure tot seguit que ens podíem aprofitar. I així ho vam fer. I aquesta experiència positiva m'ha anat duent a una deducció. Si molts d'aquests materials en facsímil o en repicat han estat els que pròpiament han servit per ser reproduïts en els fulls d'aquesta obra que ara culminem, i la idea de conservar plegada l'obra original de Fabra podia ser útil per poder ser consultada amb la màxima facilitat i així ajudar a divulgar-la i a magnificar-la, era lògic d'arribar a la conclusió que on era més escaient que fossin finalment dipositats i conservats per fer aquest servei és en aquesta casa, des de la qual Fabra va tenir l'honor de desenvolupar la seva gran tasca. He de dir, amb una sinceritat total, que la simple insinuació per part meva que això pogués ser així va ser acollida amb un entusiasme i una cordialitat que no m'hauria passat ni pel cap de demanar. L'interès i la magnanimitat amb què va ser rebuda aquesta proposta per part de la presidència, la secció filològica i l'arxiu de l'Institut han permès que l'humil fons que jo els podia oferir, pel rigor en la catalogació i la dignitat amb què ha estat incorporat a les dependències escaients, ara pugui tenir l'honor de fer costat als indiscutiblement molt més importants pel que fa al gruix i a la vàlua per a la història cultural de la nostra pàtria que es conserven en aquesta casa. Quan les coses es fan amb una voluntat noble, i això sí que us agrairé que ho accepteu,
perquè puc ben dir que no hi he lligat mai cap intenció que no fos pensar en la llengua i en el reconeixement que devem a Pompeu Fabra, he arribat al convenciment que no hi ha res en va i que algun sentit devia tenir tot plegat. A totes les accions, quan es volen veure amb bons ulls, sempre se'ls sol atribuir un mèrit, i en aquest cas el mèrit, si és que es vol considerar així, tan sol consisteix, com a molt, en el fet d'haver tingut la voluntat de ser constant. Només si s'accepten aquests principis, em resigno a admetre l'honor que significa per mi l'acte d'avui. Un honor i una satisfacció que m'acompanyaran tota la vida, indestriables d'allò que ara sento com la necessitat més íntima, que és manifestar gratitud. Gratitud a tothom qui ha fet possible la culminació d'una comesa que podia semblar quimèrica, l'Institut i la Generalitat pel seu suport indispensable, les editorials per la pulcritud en la tasca encomanada, sobretot els col·laboradors de l'obra, perquè hi han sabut i volgut dedicar generosament més atenció, ras i curt, més hores de les que els eren exigibles pel compromís que havien adquirit. Gratitud a Pompeu Fabra per la sàvia i abnegada dedicació que el va guiar tota la vida en la noble dèria de salvar la seva, la nostra, llengua mil·lenària. I gratitud sempiterna a la raó fonamental que ens manté i ens ha de mantenir sempre units en defensa de la identitat que ens fa sentir l'orgull de ser qui som, l'orgull de pertànyer a una pàtria que es diu Catalunya. Moltíssimes gràcies, senyor Jordi Mir. És la veritable joia que em plau de presidir, juntament amb el conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, aquest acte de celebració de l'aparició del novè i darrer volum de les obres completes de Pompeu Fabra. Sembla que ha passat molt de temps des que el Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, la Conselleria d'Educació i Cultura del Govern de les Illes Balears i l'Institut d'Estudis Catalans signaren l'any 2002 un conveni amb el compromís de dur a terme un estudi científic acurat i editar amb caràcter nacional les obres completes de Pompeu Fabra, impulsor de la codificació del català modern. Les tres entitats signatàries conveniren a impulsar l'elaboració del projecte d'estudi previ a l'edició de les obres completes de Pompeu Fabra i decidiren posar l'estudi sota la direcció de Joan Solà, membre de la secció filològica, i de Jordi Mir, que n'havien estat els promotors. Després de les converses mantingudes durant el mes d'octubre de 2001 entre Joan Argenter, aleshores president de la secció filològica, Lluís Jou, aleshores director general de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, el gramàtic Joan Solà i l'escriptor i activista cultural Jordi Mir, estudiós de l'obra de Pompeu Fabra, es redactà un avantprojecte que va ser portat a la consideració de la secció filològica. Aquesta l'aprovà en la sessió del 17 de maig de 2002. El conveni a tres bandes fou firmat pocs dies abans de Nadal del mateix any per Jordi Vilajoana, conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, Damià Pons, conseller d'Educació i Cultura del Govern de les Illes Balears, membre de l'Institut avui en dia, i Josep Laporte, que en aquell moment era el president de l'Institut d'Estudis Catalans. El projecte, però, s'originà sota la presidència de Manuel Castellet. Senyor president, per aquesta casa i per aquest país
era un imperatiu moral. Calia també posar l'obra completa de Fabra a l'abast de tots els lingüistes, filòlegs i ciutadans dels nostres països i d'arreu del món interessats a conèixer la nostra llengua mitjançant l'obra del més gran dels seus coneixedors, codificadors i bastidors moderns. Aquesta impressió, d'una llarga o fins i tot excessiva durada en la tasca de publicació, no es correspon del tot, doncs, amb la realitat. La veritat és que el període d'un decenni, que ha trigat a veure la llum, és relativament breu si hom considera l'abast, les dificultats i la delicadesa de la tasca aconseguida. Permeteu-me, doncs, que d'antuvi agraeixi als dos compiladors i directors de l'edició de les obres completes de Pompeu Fabra la tasca que han dut tan feliçment a terme. Un d'ells, malauradament, ens deixà l'any 2010, el professor Joan Solà i Cortassa, vicepresident de l'Institut, que, com acabo d'assenyalar, ha codirigit la publicació de les obres completes fabrianes, el seu mestratge, la seva tenacitat, la seva intuïció lingüística sense parió han estat fonamentals per a dur a bon port aquesta tasca. L'altre codirector de l'edició és el senyor Jordi Mir Panache, a qui saludem amb el més gran afecte i agraïment. Avui mateix, fa una estona, el senyor Jordi Mir ha lliurat un valuosíssim fons Pompeu Fabra a l'Institut i ens acompanyarà en la inauguració de l'espai Pompeu Fabra, que serà permanent, en un lloc preeminent d'aquesta mateixa casa de convalescència. Ara vull esmentar la tasca del Servei de Documentació i Arxiu de l'IEC, de l'Institut d'Estudis Catalans, i fer constar públicament el meu reconeixement agraït a la documentalista responsable de la catalogació del fons, la senyora Anna Font, per la seva professionalitat. Tots recordem que no fa gaire l'Institut va retre un homenatge a la feina incansable i sempre encertada de Jordi Mir. Mercès als seus esforços i també a la tenacitat i als esforços de tots els qui han col·laborat amb dedicació i professionalitat a l'edició d'aquest vast projecte, avui podem presentar el 9è i darrer volum de les obres completes. Igualment, expresso a Enciclopèdia Catalana el més profund agraïment per haver subscrit l'any 2005 el contracte d'edició dels diversos volums de l'obra i a totes les persones que durant els anys posteriors, malgrat els diversos canvis que hi ha hagut en aquesta editorial, han treballat amb innegable afany i convicció perquè aquesta obra pogués reeixir. Les obres completes apleguen escrits, publicacions, estudis, correspondència, notes i documents fabrians de tota mena. La presentació homogènia de tota l'obra del mestre en volums similars s'ha fet compatible amb la reproducció en edició facsímil de tots els documents, de manera que la col·lecció de les obres completes és també una ufana mostra d'encert tipogràfic i d'accessibilitat documental, amb la més absoluta fidelitat als textos originals. La meva felicitació també a tots els professionals que hi han posat la seva expertesa per assolir un resultat tan esplèndid. Les obres completes no solament posen a l'abast de tothom les publicacions més canòniques i accessibles de Pompeu Fabra, sinó que també, com calia esperar, inclouen tota mena de documents que estaven fins ara dispersos i que sovint eren molt difícils de consultar. Des dels apunts presos pels alumnes de les classes del mestre, és a dir, notes verbàtim del seu ensenyament, fins a tota una colla d'escrits inèdits i podem trobar en aquestes obres completes. De fet, tots els materials existents, també les diverses edicions de les gramàtiques fabrianes, els articles tècnics, les normes ortogràfiques, tant el seu tractat d'ortografia com les normes ortogràfiques aprovades per la secció filològica i tants altres texts que permetran l'estudi i comparació intertextual per part d'aquells que vulguin entendre el desenvolupament del pensament del mestre Fabra. I podem trobar encara, des del Diccionari General de la Llengua Catalana del 1932, que els més afortunats tenim a casa nostra, fins a l'edició pòstuma de la seva última gramàtica, publicada en 1956
per Joan Coromines, a més de les converses filològiques i l'epistolari, sense excloure el curs de català per correspondència. Aquest darrer mostra fins a quin punt el gran savi, l'enginyer transformat en catedràtic de llengua a la universitat, considerà sempre que la vinculació directa amb el poble era absolutament essencial per mantenir la nostra llengua i per conrear-la al més alt nivell filològic, lingüístic i científic. Un tal neguit tingué des del primer dia, des d'abans de la seva participació en el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana del 1906, un any abans de la fundació de l'Acadèmia Nacional de l'Institut d'Estudis Catalans. Així, fundà la secció filològica i col·laborà en la fundació dels Estudis Universitaris Catalans, i Enric Prat de la Riba el trià per normativitzar la nostra llengua. El seu geni científic i la seva racionalitat apassionada aconseguiren el que ha estat un veritable miracle lingüístic en el món contemporani i, sobretot, un extraordinari cop de bona fortuna per a la nostra sovint dissortada nació. L'Institut es complau anunciar que, a més de completar finalment la publicació de les obres fabrianes, hem posat a l'abast de tothom totes les fitxes manuscrites que trobareu al portal corresponent d'internet. Avui ja són a la xarxa. Novament, posem a l'abast la feina duta a terme per aquesta acadèmia, sovint amb recursos més limitats dels que voldríem al servei de la recerca nacional i internacional. En altres parlaments, que sentiré avui mateix, abans que parlés, que no parlés jo, són els que completaran la meva breu al·locució sobre el mestre, que posseïa una autoritat lingüística i científica que a mi certament em manca. Per això, senyores i senyors, m'estaré de glossar i fins i tot d'avaluar la decisiva aportació de la immensa feina feta per Pompeu Fabra. Em correspon, en canvi, agrair a la Generalitat de Catalunya i al Govern de les Illes Balears l'ajut que ens ha permès dur a terme la publicació entera de l'obra completa fabriana. En el moment històric que viu la nostra nació, la publicació de les obres completes de Pompeu Fabra coincideix amb els nostres neguits i esperances, que eren també les del savi definidor, codificador i modernitzador, sense nostàlgia ni temptació arcaïtzant, de la llengua del nostre poble. Que la publicació final de tota l'obra fabriana ens ompli d'empenta, de coratge assenyat i valent alhora, per honorar com cal el que ell va fer per nosaltres, per la dignitat del nostre poble i pel nostre esdevenidor. Moltíssimes gràcies. Em plau donar la paraula al senyor conseller del Govern de la Generalitat. Moltíssimes gràcies, president. Deixeu-me saludar d'entrada a tots i cadascun de les persones que aquí esteu, els membres de l'acadèmia, els membres de l'institut i a les persones que heu presidit, que heu composat aquesta taula. El president Castellet, si m'ho permet, i a la família d'en Solà. Moltes gràcies a totes i a tots i gràcies, president, per haver-nos convidat. Em plau, en nom propi i en nom del president de la Generalitat, agrair-vos i felicitar-vos la feina. La feina que heu fet, la feina que feu. Moltíssimes gràcies. Em plau també, no cal dir, posar de manifest el reconeixement per el resultat d'aquesta tasca immensa que s'ha fet al llarg d'aquests 10 anys i que avui culmina amb aquest volum número 9. Ara em deia l'amic Mir que cal que tinguem present que n'ha de sortir un desè i que aquest desè és fonamental per acabar d'arrodonir la feina feta. Aquí no hi haurà material fabrià, però hi haurà l'índex que permetrà utilitzar-lo d'una manera correcta i el més útil possible per tothom. Reconeixement, doncs, a totes les persones que han fet possible aquesta obra que avui es presenta i que culmina aquest procés de pràcticament 11-12 anys.
a totes les institucions que ho han fet possible, a la Conselleria d'Educació i Cultura del Govern de les Illes Balears, quan m'agradaria poder dir, doncs, a la Conselleria d'abans i a la d'ara, malauradament no ho puc dir, al propi Institut d'Estudis Catalans i al Departament de Cultura de la Generalitat, no el d'ara, sinó el que va tenir l'encert amb en Lluís Jou al davant i el conseller Vilajoana, de recolzar des del primer instant i des del primer moment aquesta magnífica aportació a la nostra vida cultural. I no cal dir també a les quatre editorials que han passat al llarg d'aquests anys, Enciclopèdia Catalana, penso que va ser la primera, Edicions 62, Editorial Moll de Mallorca, Edicions 3 i 4 de València, que d'una o altra manera, en algun instant, han col·laborat en aquesta edició. I d'una manera remarcable, és imprescindible fer-ho, en Jordi Mir, ja ha estat ell mateix expressat amb emoció continguda les seves pròpies els seus propis plantejaments sobre l'obra, i no cal dir en Joan Solà, la persona que segurament a través de les seves paraules més ha influenciat a tota la generació actual d'actituds al davant del català. A tots vosaltres, moltíssimes gràcies. Aquesta obra és el resultat de la cooperació. Utilitzo aquesta paraula amb precisió, aquest país nostre, en el que, com sabeu, li falten algunes coses. No li ha faltat mai voluntat de cooperació entre les institucions i les persones. I tant de bo que aquest exemple, el d'aquesta obra, il·lustri, il·lumini tantes altres feines que es fan en el nostre país i que només acaben sortint bé si finalment tothom hi posa aquell gra de sorra imprescindible o aquell maó imprescindible perquè la cosa hi avança, perquè la cosa avanci. Aquest és un exemple magnífic i em penso que cal remarcar-ho. Gràcies, president, a aquesta feina que ha fet l'Institut de fer possible que totes les peces hagin funcionat durant 10 anys i fer possible que finalment tinguem aquesta obra imprescindible. Reconeixement també, encara que és evident que és obvi per tothom, a l'extraordinària feina feta per al mestre Fabra. Tot el que estem dient significa essencialment que en un moment de la nostra història una persona va decidir, amb un entorn doncs, de predisposicions, a través d'un president d'una entitat que es deia Mancomunitat, que era molt administrativa però amb una voluntat de ferro respecte al que calia fer en el nostre país, van decidir que calia normativitzar, que calia posar el català al dia. Ho van decidir i van fer un esforç extraordinari, i aquella llengua que semblava tocada de mort, jo quan parlo d'aquestes coses sempre em ve al cap aquell llibret, probablement no és l'única referència possible, però com a mínim a mi sempre em ve al cap aquell llibret d'en Rovira i Virgili de l'any 14, em penso que és l'any 14, 13 o 14, on te fa una descripció precisa de l'ús de la realitat del català en diversos àmbits de la nostra vida cultural. I fa una descripció no precisament engrescadora sobre el que era el català de l'any 13, de l'any 14, de fa justament 100 anys. Fabra va tenir l'habilitat i la fortalesa de deixar-nos de plantejar una iniciativa de gran solidesa amb capacitat d'ordenar tot el que calia fer per tal que finalment el català prengués el rumb de llengua nacional sense dubte i ja sense discussió sobre el seu futur. Ja s'ha expressat i em penso que s'ha dit amb molta convicció aquesta capacitat de generar una unitat normativa decisiva, aquesta capacitat de fer del català una llengua inclusiva i respectuosa amb totes les seves variants, aquesta capacitat de fer del català una llengua que mantenia la seva unitat i la seva força, capaç de mantenir la seva unitat i la seva força tot i les agressions i les amenaces constants que ja patien al seu temps i que ha continuat patint, aquesta llengua amb ambició i aptituds universals, aquesta llengua que, com el mateix Fabra deia,
cal no abandonar mai, s'ha de construir sense abandonar mai ni la tasca, és a dir, la feina, ni l'esperança dels resultats. Ell va fer una feina magnífica que després ha tingut la continuïtat a casa nostra d'un bon nombre de filòlegs i d'estudiosos acadèmics que ens han permès arribar on som avui. I ens han permès en gran mesura recuperar el temps perdut, que també era una de les grans obsessions d'en Fabra i de la seva generació. Per totes aquestes raons, penso que tenim avui una llengua que en termes interns, deixeu-m'ho dir així, en termes de fortalesa interna, està raonablement bé. Dic raonablement bé amb totes les cometes que vulgueu. Però em sembla que cal remarcar que la llengua, amb la seva força, amb la força dels que la usem, amb la força de les pròpies conviccions de la llengua, expressa elements enormement positius. Una altra cosa és allò que succeeix fora de la llengua, ara m'hi referiré. Però des de dins, la llengua avança i penso que tots els indicadors que avui tenim a Fabra li produirien, crec, li produirien una bona satisfacció. No una satisfacció decisiva, però sí una bona satisfacció, els que avui tenim. No els vull entretenir amb aquestes dades, però em sembla que n'hi ha alguna que és interessant que posi en relleu perquè no és gaire coneguda. El català és avui la llengua número 22 en quant a traduccions al món. El català té en tots els índexs de presència digital en aquest món que abans descrivíeu com un món que abans descrivíem com un món en canvi, posicionaments francament interessants i que probablement no es corresponen amb el que se suposa que és una llengua que no té al darrere tota una estructura d'estat imprescindible per fer-la córrer. El català avui es pot aprendre a 162 universitats arreu del món i no precisament d'una manera destacada a nivell estatal, a nivell espanyol. El català és la novena llengua d'Europa. El català és una llengua que està en condicions de servir per totes aquelles coses que els ciutadans d'un país necessiten per comunicar, per investigar, per avançar amb les seves pròpies conviccions. Crec que hem de dir, i crec que podem dir, que el català des de la seva pròpia interioritat és una llengua amb fortalesa. I no seríem on som sense la força de gent com Fabra, sense la força de tanta gent que després, seguint les seves indicacions, molta gent en aquesta casa, hi heu donat continuïtat. Vull dir això, dic això per remarcar que el problema de la llengua catalana no és la llengua catalana. El problema de la llengua catalana és polític, és essencialment polític, és essencialment institucional. El problema de la llengua catalana és que està enmarcada en el context d'un estat, en el context d'unes lleis, d'unes normes, d'una Constitució que simplement no l'afavoreix. És més, no només no l'afavoreix, sinó que normalment amb allò que pot li posa pals a les rodes. Espanya, des de pràcticament l'any 78, penso que es pot dir així, no s'acompleix l'article 3 de la Constitució espanyola. No s'acompleix l'article 3 de la Constitució espanyola. I fins i tot aquella norma que va ser aprovada per les Corts espanyoles, penso que va ser l'any 2001-2002, sobre la Carta de Llengües d'Europa, no s'acompleix des de pràcticament el moment de la seva signatura. Les institucions polítiques espanyoles es dediquen essencialment a devaluar i a fer una llengua estranya en el propi teixit estatal, el català. Devalua sistemàticament la singularitat i la cooficialitat. Intenta fer del català una segona llengua pretesament col·locada en posició subordinada amb una altra. Fins i tot és capaç d'intentar convertir el català en despesa supèrflua i innecessària allà on es recolza o allà on s'hi inverteixen recursos. Pretén identificar el català amb determinats posicionaments polítics catalans i no com la llengua del poble del nostre país. Pretén vincular l'ensenyament del català
amb la negació de la llibertat per a algunes persones. Pretén vincular el català amb posicions de negació de llibertat per a algunes persones. Pretén dividir la societat catalana amb polèmiques lingüístiques de llengua que no són pròpies del país, sinó que ens venen exportades o ens arriben des de fora. Pretén aïllar a Catalunya de la resta de la comunitat lingüística. Per totes aquestes qüestions, em penso que hem de precisar, hem de posar sobre la taula que, certament, tal com deia en Solà i ja s'ha repetit, el nostre català no és inferior a cap altra llengua, serveix per les mateixes coses i crec que en aquests moments hem aconseguit que sigui ja definitivament, inequívocament, la llengua del poble, del nostre poble, la llengua del nostre país. Tot això que estic dient, evidentment, ens relliga amb el debat polític que estem tenint a casa nostra. Sembla evident que el català necessita al darrere un estat que li faci costat. Sembla evident que el català necessita al darrere un estat que li faci costat, com pràcticament totes les altres llengües que tenen institucions polítiques fortes. Penso que amb això estem. Penso que aquest ja era el pensament de Pompeu Fabra. Perdó, de Pompeu Fabra segurament ho era, però no tinc la cita per garantir-ho. El que sí tinc segur, estic convençut que era el pensament d'en Prat de la Riba. Prat de la Riba, l'any 17, poc abans de morir, en un article publicat aquí a Barcelona, deia alguna cosa similar, la dic de memòria, però deia alguna cosa similar a no hem fet tota la feina que hem fet, no hem fet tota la feina que hem fet per ser una província més d'una Espanya que segueix sent com era abans, etc etc. Hem fet la feina que hem fet perquè a través d'aquestes eines i aquests instruments que necessitem ens permetran desplegar del tot la nostra identitat com a poble i la nostra llengua com a poble. L'he dit de memòria, però aproximadament és la cita de l'any 17. Bé, penso que el lloc que pensava poc abans de morir Prat de la Riba és el que estem intentant desplegar de manera definitiva el conjunt dels ciutadans en aquests moments. Perdoneu perquè no us llegeixo literalment la cita d'en Prat perquè me l'acabo de retrobar ara, la cita de l'any 17. Tots volem per a Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades, formes d'estat. Any 17, Prat de la Riba, més contundent que el que jo ara estava intentant recordar. Aquestes són paraules que ens relliguen absolutament amb les realitats que avui estem mencionant, que avui estem establint. Per totes aquestes qüestions, crec que el combat que té el nostre país en aquests instants és bàsicament un combat per la dignitat nacional, sí, per la llengua, essencialment, per la cultura i per la capacitat i la voluntat de decidir de manera autònoma, de manera democràtica, el com podem organitzar la nostra vida col·lectiva. Crec que l'acte d'avui és un acte, els hi deia al principi, que ens ha d'omplir a tots d'orgull. D'orgull per una societat que és capaç de sobreposar-se, i ho ha estat tantes vegades a la història, sobreposar-se a moltes de les realitats polítiques que li han estat contràries. Orgull per pertànyer i per viure en un país que és capaç, que ha estat capaç de sobreposar-se a totes aquestes realitats. Orgull d'un país que és capaç de reinventar-se, com el que estem fent avui, de reinventar-se de nou, amb el català com a fonament, amb el català com a fonament. Orgull de viure en un país que acabarà vencent aquest combat segur, perquè té la raó de la nació, la raó nacional, la raó de la història, i si ho fem una mica bé i ben aviat, la raó que ens ha de portar a tenir aquelles eines d'estat que ens han de fer que són imprescindibles perquè algunes de les més sòlides preocupacions que avui tenim ho deixin de ser i puguem afrontar les preocupacions normals que té tothom, que tenen tots els països davant d'una realitat canviant i complexa com la que la nostra i les properes generacions els tocarà viure.
Per totes aquestes qüestions, em sembla que aquesta és una obra immensament, enormement important per tots nosaltres, i em plau, acabo tal com he començat, donant-vos les gràcies, president, a tots els que l'heu fet possible. Ho faig amb gust i satisfacció, amb nom propi i amb nom del president de Catalunya. Moltíssimes gràcies. Senyores i senyors, clou la sessió. Moltes gràcies a tothom.